Bon dia. És un gran honor per mi que aquest any se m'hagi atorgat el Premi Nacional de Recerca per la Generalitat de Catalunya. Aquest premi, de fet, és un premi que està dedicat a tots els professionals que treballen a l'Institut d'Oncologia de la Vall d'Hebron i a l'Hospital de la Vall d'Hebron, professionals que tenen cura dels malalts amb càncer en tots els seus diferents aspectes. I, de fet, el que fem a la nostra institució, que és promoure al màxim la investigació translacional i la investigació clínica, permet que aquests malalts cada vegada més puguin ser tractats d'una manera més personalitzada, coneguem cada vegada més les característiques que tenen els seus tumors i poder decidir quins són els millors tractaments per previndre la malaltia quan es pot i sobretot per tractar-la d'una manera més apropiada. Repeteixo, és un premi que estic molt orgullós que se m'hagi atorgat perquè realment és un premi per tots els professionals que treballen a la institució.